Lo caquela sabuy tin algo que creo que pues agradará. Compañero, ya se me ha puesto, ¿eh? Sí. Ay. Gracias, adiós. Domingo de restaurante, amastate el ojo, fea una fresqueta que encantaba. Allò en aquell paisatge era meravellós, en la calor que fas tots dies, s'agraeix un munt aquella fresqueta que fa. A mi m'ha agradat molt aquesta experiència. L'únic que no m'ha agradat molt és que
es va a tercer en una mica estrets i una cadira de rodes allí no entra. És l'única objecció que tinc. Ah, i també gràcies a tota la gent que treballa al Musclario per donar-me l'oportunitat del seu dinar. Està tot perfecte, l'únic que ha estat això dels lavabos.